Molt bones tardes a tots i a totes. Moltes gràcies per estar aquí. L'Institut d'Estudis Eivissencs avui farem la segona conferència sobre la gastronomia de les nostres Pitiüses, però abans de començar us volia dir dues cosetes. Una, que a l'entrada hi ha tíquets encara pels que vulgueu apuntar-vos en el curs de cuina, i també hi ha tíquets per sopar que es poden adquirir els tíquets allí fora, podeu anar-hi a voler. I presentar a Eva Tur, que començarà recitant un poema relacionat amb els aliments. Així que si vols pujar, Eva. Bona nit, gràcies per convidar-me a encetar aquesta jornada segur que molt gustosa. I us llegiré, com m'ha dit n'Amèlia, un poema que vaig escriure l'any passat per les nits de poesia de Can Curt, que cada any tenen una temàtica i l'any passat era temàtica gastronòmica i me va sortir aquest poema que m'han convidat a llegir i molt gustosament ho faré. Se titula Recuita amb mel. El pare va ser murta, gerrat escabetxat, la paella dels diumenges i un enfilall de consells imprescindibles com ara triar sempre les cireres baquetjades. Ma mare remenava l'ou cru per la truita amb patates, mentre jo esperava ansiosa per veure-me xuclant de l'escudella. Les mares són allò que ens han cuinat i que ningú mai més farà com elles. Són la coca d'obercocs, les sopes d'all, són la salsa de Nadal, l'arròs amb llet. Jo sovint he preparat cuscús, hummus, creps, ramen, kefir, tapenade, però no m'he vist en cor de fer flaó, arròs negre, cuinat, ossos en col, ni tan sols macarrons de Sant Joan. Què seré jo per ningú el dia de demà? Quina essència deixaré al meu recetari? Com deia Midó, la gastronomia de les Pitiüses ahir i avui pensam que la gastronomia de les nostres illes gaudeix d'una cultura ben identificada i valorada, d'una cuina, però pensam que encara hauria de ser-ho més. Avui m'ha tocat presentar un ponent a qui jo aprecio molt, valor, pel teu saber, per com ho transmets i per la passió que poses en tot el que fas. Segurament molts de vosaltres ja el coneixeu per diferents coses. Per exemple, la setmana passada ens va donar una classe a la Universitat de Majors i ens va apassionar a tots que no acabàvem mai. Vull dir que avui segurament que passarà el mateix. Uns altres, potser el coneixereu perquè un altre pobles hi ha fet mostres culinàries de com fer ossos en col o no sé quantes coses hauràs fet d'aquestes. Jo vaig anar a ossos en col a Sant Jordi. Així, donarem importància a l'alimentació que prové del quilòmetre zero, que és la que dona qualitat a la bona cuina. Això ho sabem tots molt bé, els que cuinam a casa nostra, homes i dones per les nostres famílies, per els nostres fills o per nosaltres mateixos també, o molts de vosaltres pels vostres establiments. Sabem que els productes del quilòmetre zero són els que fan el resultat d'un bon dinar. Així que, per no allargar-me més, donaré pas a en Josep Lluís Joan Torres, que us parlarà de tot això, però primer faré unes pinzellades del seu currículum, que és molt extens i l'he resumit una mica, si m'ho permets, per no llevar-te temps. I d'així és doctor enginyer agrònom per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de Lleida. També és enginyer agrònom de la mateixa universitat. Enginyer tècnic agrícola de l'Escola Universitària Politècnica de Girona. D'experiència professional, actualment està treballant en el Consell Insular d'Eivissa des de l'any 2009 com a tècnic de promoció i qualitat agroalimentària, on fa un treball molt extens de coordinació de Departament d'Agricultura i moltes coses més, que ja us explicarà ell. Del 2000 al 2009 va estar a Rodau SL, Torroella de Fluvià, com a director tècnic
d'indústria agroalimentària, productora i elaboradora d'oli d'oliva. Del 2000 al 2005 va estar a Nadiac Ibèrica SL, a Girona i a Sabadell, també d'assessor agrari. Del 1999 al 2000 a la Universitat de Girona com a professor associat. Del 95 al 99 a l'Institut de Tecnologia Agroalimentària a la Universitat de Girona, també. Llavors ha treballat en participació de projectes d'investigació i desenvolupament en l'àmbit de la reducció dels impactes d'agricultura, en l'àmbit de nitrats, residus de pesticides i en la millora de la tecnologia en la collita d'oliva i en el procés d'elaboració de l'oli. Estades també en centres estrangers. Ha visitat i col·laborat en universitats europees, a França, Holanda i també a Mèxic. Això és el que he resumit. I ha participat també en direcció de projectes de final de carrera de bastants alumnes, tots relacionats amb treballs de recerca i amb la poma golden, oli d'oliva i controls de qualitat. Així que ara li passaré la paraula a en Josep Lluís Joan i parlarà del títol de la seva conferència, es diu De la mar i la terra al plat. La producció alimentària pitiusa, mostra de quilòmetre zero. Gràcies, Amèlia, per la presentació. Bé, jo espero... Gràcies per la invitació per l'Institut d'Estudis de Disseny, gràcies per organitzar jornades de cultura i disseny, com us falta molt, i gràcies per mantenir aquesta constància i aquesta implicació. La veritat és que és important. Parlarem de gastronomia. Bé, espero arribar... No sé què esperar de mi. Jo us he preparat moltes coses perquè volia posar tanta informació que dic a veure què us pot interessar. Si veus que hi ha alguna cosa que us interessa més, o sigui, mira, és que també podeu tenir opcions. Fer una cosa més tradicional, fer una cosa més... Si voleu emprenyar una mica, us donar coses que us facin emprenyar. Si voleu que us tregui coses més dolces, coses més dolcetes, coses més sabroses, és a dir, que tingueu... O ja em direu, no, canvia d'això si canvieu de temps. Intentaré fer una presentació una mica ràpida, perquè una horeta una mica rapideta, de productes de Lliça i Lliça, deixeu, que tampoc no us explicaré, segur que moltes coses posareu, moltes ho pensava, està dient una tonteria. Però bé, parlaré de productes dels professionals de futur i sostenibilitat, una mica les coses que podeu esperar. No us explicaré molt dels productes perquè els productes els coneixeu bastant, els teniu bastant en ment. Us faré un esment d'aquestes 4 coses que necessitem, o que necessiten, o que tenim. Terra, aigua, productors, elaboradors, pescadors, comerços i consumidors. És una mica tota una cadena, perquè quan parles d'aliments necessites tot això. També hi ha terra, aigua, potser aigua salada i aigua dolça. Necessitem totes dues. Quan parlem de gastronomia, i jo us vull fer remarc de gastronomia tradicional, és cultura. És a dir, ara diuen, ja, té cultura de vi. Però pareix que és que no té cultura de vi, no sap agafar un got de vi i sap dir si això és un vi o no. Allò és cultura de vi, és una cultura artificial. La cultura de vi a Eivissa seria el pagès que va collir els reis, sap quins són els reis bons de tota la vida, les pares velles que no les han negat, que les cuina al seu moment, que sap que aquelles són més vigoroses o no són vigoroses, les has portat quan et toca, les veurem al seu moment i ho fas dir de la seva manera. Antigament es feien, es solellaven fins i tot. Allò és cultura de vi, la nostra cultura. L'altre és una cultura artificial, per diferenciar. Per això és fos tradicional, perquè ara pareix que si no, quan la gent parla de gastronomia, si aneu a un congrés de gastronomia, si no hi ha un cuiner amb una estrella, amb tota l'estrella, si no hi ha un cuiner, no és que sigui nova, però si no hi ha un cuiner amb una estrella Michelin que fa una esferificació, pareix que no hi ha cultura. Allò és tècniques culinàries, però no és cultura gastronòmica. La cultura gastronòmica és el que vosaltres teniu, el que teniu a Eivissa o el que coneixem. I la cultura com a tal, i aquí vosaltres bé que volguts, perquè fa molts anys que feis cursos de cultura, la cultura d'alguna manera són aquelles tradicions, aquells coneixements, però és aquella manera de viure un territori. Eivissa, com que és un lloc tancat, ha tingut una manera de viure
potser fins als anys 60, quasi una manera de viure que ha perdurat durant molts anys, només de viure, d'inventar-se, de fer hereus, de casar-se, tot allò, de fer ses cases, tot allò és una cultura d'un poble, allò és la cultura. I dins d'aquesta cultura, la gastronomia, que al final és com menja aquell poble, què valora, què menja, què li agrada, us agraden els pebrassos, hi ha llocs que no els agraden els pebrassos, a ells no els agraden els pebrassos, allò com sobreviu aquell territori i com desenvolupa aquells plats, allò és cultura. No us explicaré moltes coses perquè aquí hi ha gent que en sap molt més que jo, però que sapiguem, una cosa és menjar, això és afectar, és una necessitat no fisiològica perquè som animals, però com humans hem creat una cultura gastronòmica. En aquesta cultura gastronòmica sí que hem d'exemplar, sí que és una de les classes més recorregudes en l'àmbit català, és la cuina d'un país és el paisatge posat a la cassola. Menjar terroir. A França ho tenen molt ficat en el terroir, el territori. Això són ametlles, i després us comentaré les ametlles perquè ja sabia que m'agrada posar-les, és un gran recurs fitogènic, però per desgràcia. I això és una cosa que està oblidant dels nostres productes, però la cuina d'un territori, evidentment, els plats, la cuina tradicional, és el que tenia aquell territori. I això ho hem de tenir clar, és la cuina tradicional. I aquí us poso una imatge, que això voldria dir, m'agradaria que fos, però això és una imatge quilòmetre zero, no és d'Eivissa, perquè a Eivissa no tenim tantes coses, és un exemple que és el que m'agradaria, però també és l'exemple d'aquesta cultura gastronòmica. Avui en dia, globalitzat, la cultura gastronòmica guanyadora a nivell global és italiana. No per les pizzas i les pizzeries barates, sinó perquè han estat capaços d'exportar els seus coneixements, la seva cultura culinària. I fixeu-vos que avui en dia a Eivissa trobareu més botigues de producte italià que de producte insecte. Més, moltes més. Molts més restaurants italians i no de cuina barata, i no de cuina dolenta. No la pizzeria de Pizza Hut. A Roma mateix, si aneu a Roma no ho dic, a Roma diuen que com a màxim hi ha 5 McDonald's o 5 llocs de cuina d'aquest tipus. A Eivissa quants en trobareu? Es respecta i es coneixement del producte, es respecta per la tradició del producte, és exemple i el guanyador global ja no és França, és Itàlia. I és el model una mica que és el que m'agradaria dir. Si tenen producte, evidentment, si això és un model de producte italià, vol dir que hi ha gent que està fent porcs, salsitxes, que estan fent licors, que estan fent 10.000 productes, però això és un sector darrere. Fixeu-vos que hi ha producte elaborat, molt de producte elaborat. Transformat, que hi ha valor afegit, que hi ha una etiqueta que dissenya sap que és aquell i hi ha una gent que ho ensenya. Això és valor afegit, això és riquesa. Per la botiga, però també pel sector. En la nostra cuina tradicional, evidentment, tenim cuina tradicional molt rica, però que s'ha quedat una mica arraconada. En els restaurants, el llibre de bon profit, que l'altre dia Felip ens va fer va saber que no poder estar, però sí que va fer una bona presentació. Quantes receptes hi ha? Quants plats hi ha? Quants plats trobareu en els restaurants innocents? Que hi hagi 1 o 2 plats del sofrit país, quants n'hi ha que té? Quants restaurants fan sofrit país? Perquè és un plat prou complicat. Fixeu-vos que és una cuina molt rica, però s'ha quedat trivialitzada o s'ha quedat reduïda a molt pocs plats. Però evidentment aquí el que tenim, tot això és tota aquesta cuina tradicional. La cuina tradicional, i sempre us dic, i sempre és com ha de ser, són els ingredients originals que són els productes d'Eivissa. I això és com ha de ser, perquè sense ingredients, sense els productes d'Eivissa no hi ha cuina. No pot haver cuina tradicional si no hi ha ingredients tradicionals. I per aquest cantó, ens han quedat limitats en quant a plats, però també ens han quedat limitats en quant a productes. Intentam, per exemple, els ingredients tradicionals, això seria essencial en la recepta, que anant fent xarxes, feien campanyes, que és essencial de patates. És no original del que en el seu temps, quan es va produir en el castellà, van posar la bellesa en les cartes dels restaurants perquè no es podien posar. Sempre pensaven que no es podia posar un disseny. I d'aquests ingredients, els ingredients originals que té aquí, els ingredients de la granella d'Eivissa, ni jo si fos el disseny original, però si no ho decidiré, que és equivalent en varietat comercial, la seu de granella, que és una varietat tradicional autòctona, la pebrera blanca també és una varietat tradicional autòctona, i aquests són els ingredients originals. D'ensalades vellesa en trobareu moltes, però en trobareu poques que tinguin el seu ingredient original. Per tant, podem tenir un producte local quilòmetre zero, que li posin una altra pebrera, que li posin una altra ceba, potser aquí o no. Però a vegades també hi ha uns ingredients originals antics que aquests
molts s'han perdut, els mantenim, aquests encara se segueixen conservant, però costa de trobar sovint. Ingredients i producte d'Eivissa. Jo us diria, a vegades em diuen que hi ha producte d'Eivissa, que això és d'Eivissa, i això és un altre també és producte d'Eivissa. Bé, aquí tenim dos productes d'Eivissa. Però jo us faria la reflexió. Hi ha producte d'Eivissa, és un producte d'Eivissa, que és un producte tradicional, així com el sucrit, això són ametlles, són ametlles Pau, o Pau, se veiem que diuen Pau, és ametlla Pau, és una de les més preuades, els pinosoles segur que s'ametlla és un cultiu tan antic a Eivissa, que hi ha una classe d'ametlla cada hora, o dues classes o tres classes d'ametlla. La Pau és la sanya de cada i és bastant preuada, i a més es paga molt bé perquè té molt rendiment d'ametlla, és una ametlla molt bona. La salsa ametlla fa salsa de la verd, això és ametlla d'Eivissa, perquè és una ametlla d'una varietat autòctona i és l'ametlla que diuen això és una... I la gent busca Pau perquè és la que li agrada. Això no és un producte fet d'Eivissa, té ingredients eivissens, però és una salsa feta amb una visió orientada a un paladar més estranger que els agraden els productes picants. Això està fet per un anglès, un cuiner molt bo, molt bon comunicador, i que sap fer coses que aquí a Eivissa encara no han fet, n'hi ha algun que ha intentat fer coses així, però que és molt bo. Això és un producte fet d'Eivissa i és un producte d'Eivissa. El nostre, i que això està orientat a un altre mercat, això està orientat, això és el que la gent d'aquí s'ho sent seu. Això és dir, producte d'Eivissa comparat amb producte fet d'Eivissa. És un esment, perquè és més, diguéssiu bé, la gent de fora, ara perquè aquí es fa un entorn relativament eivissent, però imagineu-vos que us poseu a Londres, ara està en el seu World Trade Fair que està a Londres. La gent que està visitant allà, quan diuen, jo vull anar a Eivissa i quin és el producte? Quin producte? Ara, pensant allà, quan la gent pensa en Eivissa no pensa molt en menjar. Això ho tenim clar. Però, si pensen en producte, evidentment, això és el que bona part, el 90% de la gent que ve a Eivissa, això és el producte que veuen d'Eivissa, és la música i la festa. Bé, penseu que els productes que van vinculats amb això, hi ha una pressió fortíssima de marques, de productes que s'elaboren, aprofitant aquest nom d'Eivissa i els productes vinculats amb això. Cerveses, begudes energètiques, hi ha hagut una pressió impressionant. És a dir, quan a la llista de marques, la llista de marques, productes formulants, cap d'ells són d'Eivissa. Aquí hi ha una que també es va llista, com si hagués de ser un vi d'Eivissa, però resulta que és una beguda espumosa que la fan a Anglaterra. Bé, això és un frau, però això és el que es ven en l'imatge d'Eivissa i això és el que també va vinculat a l'imatge d'Eivissa. Aquesta figura no la vaig trobar a Eivissa perquè aquesta desaparegut ja des mercat, per sort. Però me vaig quedar per una il·lusió. Bé, es dissenyen xulos, però és el producte d'Eivissa o suposadament d'Eivissa que explota l'atractiu d'Eivissa vinculat a això, que és potentíssim. Potentíssim. La imatge, el que més pressió ha hagut és precisament begudes alcohòliques, aquestes begudes energètiques, moltes cerveses, fins i tot algunes que diuen aquesta apareix d'Eivissa i diuen que és la cervesa d'Eivissa. Bé, si mireu, la darrera cosa que està feta a Alemanya. Per tant, hi ha una gran pressió i hi ha productes per allí que exploten aquesta imatge, que és aquesta imatge que hi ha d'Eivissa. Festa, producte d'Eivissa, és el que va vinculat amb això, no busquen res més. Això és el que esperen bona part. Evidentment hi ha molts que també exploten el producte, que tampoc per sort ja són uns vins que posa Eivissa, no es diu d'Eivissa, no era fet d'Eivissa, i aquest era molt xulo que me'l va regalar, i després li vaig dir, és que això no ho pots posar, però veus que no ho té més xulo que posa Eivissa i no d'Eivissa, i això tampoc no era d'Eivissa, però evidentment el reclam de la potència d'imatge d'Eivissa, és a dir, l'imatge d'Eivissa aplicat a producte alimentari, sobretot, això vinculat a la festa, qui ho està utilitzant més o qui ho ha utilitzat més són productes que realment no són ni d'Eivissa ni fets a Eivissa, molts anys, tampoc. Però és la potència de la nostra marca i és el que hi ha. Això és el que té molta visibilitat i el que s'explota. És el que coneix molta gent de fora. Posant, ara mateix, si poses a Eivissa, això és un projecte que hi ha a internet, fixeu-vos que és Arts en Cultura, Google, projecte Spanish Gastronomy. Bé, això és la imatge una mica simplificada. Si volguéssim reduir la imatge fora ràpida, potser fet amb intel·ligència artificial, que molt intel·ligent no ho té, però bueno, que destaca? A Barcelona la gent destaca en Garraf amb Ulli, a Roc amb Ulli, a Orsellera,
de Mallorca surt encimada i aquí nosaltres som xurros. Realment no ho diu però fixar-vos les imatges i el difícil que es transmeta. Nosaltres tenim molt clar quins són els productes d'aquí, però transmetre de fora, amb un lloc que hi ha tanta tradició culinària, hi ha tanta imatge, posar-nos en el mapa és molt complicat. Si ara mateix diguéssim, quin és el nostre producte? Aquí tenim una petita selecció de productes. Digueu, quan hem de dir el producte d'Eivissa o quan hem de fer promoció del producte d'Eivissa, què hem de fer promoció? De tot el que tenim aquí, òbviament, els que no són d'aquí els traurem, però d'aquí ho hem de promocionar tot. O dir, què és el que fa un territori que sigui especial? I aquest territori que faci especial, què és? Doncs mireu, si vosaltres quan aneu de viatge, o li doneu a algun, o aneu a veure algú, què us enduix de producte d'Eivissa per donar? Un flau, unes herbes que no són herbes més comercials, vi, no. No sé per què, però és un producte que està fet a Eivissa, que té certificació, però Sallent no el té com a propi. Què té Sallent com a propi? El producte d'Eivissa seria precisament això, els productes que tu t'endús, que tu dius, mira, jo amb una maleta, o li vull regalar una cosa especial, i són aquests productes que tu trobes especials. El flor, evidentment, és un producte molt nostre i ara molt, però tenim molt equipicat aquestes herbes, alguna cosa de més, però allò són els productes d'Eivissa. I si vols fer un plat especial, doncs jo vaig a fer un plat, fes-me un plat amb producte d'Eivissa. Aquests plats són els que tu faràs i és que dius, bueno, no són... És una mica, això que us ha fet un document, a més vegades no li dic que vull demanar, perquè la veritat és que representa molt aquest vincle de passat i de tradició habituals, és a dir, els nostres plats estan ficats aquí des del centre d'Entesa i aquests records són els plats que es mantenen per tradició. Aquests plats són a Eivissa. Per això hi ha altres productes que són fets a Eivissa però que no tenen aquest vincle. Si ara diguessis una estrella, si aneu a una botiga que això és un gran mèrit, la veritat és que m'agradaria que Eivissa haguessin ser capaços de fer això per molts productes. Hi ha molta gent que critica perquè estava allí i ho ha aprofitat ell, ja ho ha sabut fer. Si avui en dia aneu a un aeroport i registressin les maletes, els turistes que surten, dels pocs que compren alguna cosa d'Eivissa, perquè bona part el que compren de producte d'Eivissa no és això. Si compren alguna cosa d'Eivissa, està d'Eivissa. És el 90%. Per tant, fixeu-vos, ha tingut capacitat d'eficar-se per tot, de tenir un bon màrqueting i d'estar ells. I de vendre una sal que costa 30 cèntims, va rebre-la a 30 euros. No ho ha pogut fer. I no ho havia fet ningú abans. Ara hi ha gent que ho està copiant i no intenta fer-ho. Però això seria... Els que no van de festa i compren alguna cosa d'Eivissa, com a molt, troben això. O s'enduen això. Perquè els productes que apareix es representen Eivissa i s'usen. Nosaltres no ho pensaríem mai. Sí que ho tenim molt interioritzat en les vines i la sal, però ho tenim molt ficat en sal, però no tenim com un producte que diem, m'enduc una bossa de sal Torres i vaig a regalar amb algú. Perquè a Eivissa no tenim, i a Espanya no tenim la mentalitat de la sal com a producte de luxe. En llocs que no hi ha sal, o que plou sempre, que evidentment no tenen sal. I Eivissa sí que és un producte de luxe. Però fixeu-vos la percepció del producte local o del producte d'Eivissa com pot canviar segons qui sigui, que us ho estigui mirant. De productes consumidors us poso un mercat que seria el mercat de l'Índia. Això seria com el mercat vell, fa 80 anys. Però diguem això, allà el mercat, producte fresc és un mercat de hortofrutícola. Per què existeix encara aquest mercat? Perquè hi ha gent que va comprar. I això és el que té el territori, el que porta i el que té. És un mercat viu. Aneu al mercat Vallès i veureu com ha canviat ja. Ja no és perquè no hi ha ni productes ni la gent va comprar. Si hi hagués 2.000 persones cada dia comprant, us asseguro que el mercat Vallès estaria així. Però no hi està. I llavors, si ara agafeu la vostra, això és un projecte que és de Hungry Planet, és unes fotografies que va fer això és un llibre que va fer un Peter Mensa, i va anar per països i va dir, cuideu el vostre rebost i no poseu-lo en la taula. I va anar fent la fotografia de les imatges. Si vosaltres agafeu vosaltres la vostra nevera i el vostre rebost, poseu-lo en la taula. Què teniu? Aquí tindreu la vostra cultura gastronòmica o el que menjeu. Això és aquesta és Egipte. Egipte és dieta mediterrània com la que teníem aquí fa 70 anys. Molta verdura, sobre patates, carn una miqueta, pa, el seu pa, xipries,
Això és vida mediterrània, encara ara. Això és Itàlia. Una família italiana també. Sí que també tenen els seus productes, els seus cereals ensucrats, també entra la part occidental, però fixeu-vos en la quantitat de pa. Fruita, verdura, producte fresc, transformat, molta pasta, segurs, formatge. Això encara és dieta mediterrània, bastant ben preservada. I aquesta és de Turquia, que també el que em va sorprendre és més o menys similar. El que estaria menjant llegums, patates, fruita, verdura, molt de pa. Dieta mediterrània, 100%. És a dir, què mengem nosaltres? Hem pensat què és el que estan menjant nosaltres i aquest canvi, si ara traguéssim el que tenim a casa mateix, a casa meva, o a nostra mateixa, doncs veuràs que la dieta mediterrània l'hem perdut, ja està oblidada pràcticament. Han fet aquesta transició, una transició pràcticament que seria americana, han canviat tot aquest producte fresc, fins que d'envasos pràcticament no n'hi ha, no hi ha res envasat, ni productes preparats. Aquí no tenen pizzas prefabricades, no tenen lasanyes prefabricades, és a dir, és producte fresc i cuina. Han passat d'això a una transformació en què la carn, que és una bosseta que era petita, aquí, i dolços i coses preparades, aquí també és el que comencen a tenir productes begudes ensucrades. La carn ha passat a davant i ens està menjant 90 quilos, com a mínim 90 quilos de carn a l'any. Balears dels llocs que dins van estar menjant. Quan a Balears, a Eivissa, la gent es menjava un quilo i mig de pa cada dia. I no passava res. Ara resulta que si prens pa, és un demoni. I si té gluten, encara pitjor. És que són celiacs, tenen problemes que és un 1% de la població sí, però per la resta de gent és una font important de nutrició, de fibra, a més ha de ser pa integral, com aquell pa xenxa que tenim aquí, doncs pa integral. I ells es usen la proteïna juntament amb les monyetes, amb els llegums, pensaven que llegums i pa complementen la proteïna. I el pa i els llegums tenen un 12% de proteïna, pràcticament. O sigui que un quilo de pa i els llegums corresponents tenim tota la proteïna que volem. I a més, i la gent no els havia passat res. Però clar, es vol posar-hi carn, i carn cada dia. I 90 quilos de carn són molt, i després parlarem de la carn. Això gràcies. Si ara féssiu, li vaig demanar a Rosario de Cafès i Bifa, li vaig demanar, fes-me, perquè va haver un temps que quan parlaves de tema jo, gràcies una mica de la gent de l'escola de Saúl, de Saúl, els hi vaig recollir coses, quan parlen de gent major, tenen aquests aromes, aquests sabors antics ficats a la memòria, que són els aromes que després nosaltres traslladam. És a dir, el que tu has dit en la poesia, realment és així. Els boixos de 0 a 10 anys capten tots els aromes. Sabors que siguin bons o dolents. Venim amb el nostre cervell, no hi ha aromes dolents. Després deien, això és dolent o bo, però quan naixem no tenim aromes prefixats. I en la nostra cultura tenim com un llibre d'aromes que ve marcat en els 10 primers anys. I aquests aromes se'ls mantenen fins sempre. I quan tu vols fer, per això la cuina tradicional no la pots canviar. Un sofrit pallès, ara tenim un sofrit pallès i unes herbes o un arròs de matances, ara tenim uns arròs de matances. Com el vas aprendre a fer o com el tenies en el seu moment. No te'l canviem, perquè si no te'l canviem, la qüestió és quan allò s'hi va vinculat a memòria i emocions. Quan tastes aquell arròs de matances, te'n vas directament en el moment que estaves menjant arròs de matances amb ta mare, amb la abuela o amb la família. I només ho pots aconseguir si aquell aroma és exactament el mateix que tenies llavors. Per tant, no canviaràs els aromes i la cuina tradicional, per això es perpetua. Bé, hi havia un producte molt especial, molt curiós, que era el cafè d'ordi. És a dir, que a la gent, molta gent major, té ficada en el cap el cafè d'ordi. Torrefactaven el cafè d'ordi amb un molinet, el torraven i després feien un cafè d'ordi. Aquí no hi havia fet. Cafès i bifes boníssimes que feien cafès i bifes, però no era el que hi havia, diguem. El cafè d'ordi, evidentment, que se'l feien aquí. I no cal el cafè d'ordi, crec que en el museu teníem un torrefactor, que era del moviment de cafè d'ordi. I això són les vendes de cafè per part de Fotosoles i Ibiza, que venien ja no fet aquí, sinó uns potets, unes bossetes, com han evolucionat des del 2008 al 2022. Això és l'evolució que ha tingut pràcticament tots els productes tradicionals més especials, més vinculats. Això també passaria amb els llegums, això també passaria amb les papayes, això també passaria amb les llavets. Això és el que està passant amb els nostres productes tradicionals. Per què?
perquè hi ha seient, bàsicament perquè seient que ho està fent es diu Maria. Això és gent que es posa en val. I aquest consum, a poc a poc, això és gent que ho mantenia per tradició, justament perquè ho tenien aquí en escap, tenien aquí, i va haver un moment que la següent generació ja no ho té. No hi ha una següent generació que consumís el darrere, que consumís tant com el pagès, i a poc a poc no hi ha hagut substitució. Per tant, si no hi ha substitució, aquests productes els consums se desapareixen. Per això seria la tònica general en bona part dels productes tradicionals quisencs. I vol dir unes pescadors que no volen els darrere. I hi haurà un pescador que diu, jo sé que jo vaig a mirar les esquerres del diari d'Eivissa i sé que cada vegada que se'n va una persona d'Eivissa gran és una persona que deixa en aquella edat. Els temps han canviat i s'ha vist canviar. Això és una gràfica que és del 1930, això és Anglaterra, no és d'aquí, però no sabia que era d'aquí. Anglaterra, des del 2020 al 1930. Els minuts que fas de cuina per dia, que cuines. Evidentment, la cuina tradicional, aquí podries estar 2 hores i mitja, 1 hora, aquí hi havia, evidentment, les dones que cuinaven molt de temps, cuina i disseny, que ja ho sabeu, és una cuina de la ciència, ara que estan per 8 minuts, això en la tarda, i aquí més o menys està igual. 8 minuts, 10 minuts, mitja hora màxim. Cuina tradicional, cuina preparada, aliments frescos, congelats, comida, menjar preparat, que ni el prepares, ja demanes que te vingui el menjar fet. Això és evolució. No menjar, evidentment, si no cuinar, no triar malament, no triar els ingredients, si no triem ingredients, no triarem productes locals, i el que us estan fent és fixeu-vos que les dues gràfiques són similars. La baixada, l'evolució, pràcticament és la mateixa. Deixes de cuinar, deixes de consumir producte fresc. Durant la pandèmia va obrir moltes coses dolentes, però va ser curiós que seguim per tenir temps de cuinar. I aquell any que no va haver turisme, resulta que els països que van seguir plantant, seguien fent la mateixa planificació. Els països van seguir plantant el mateix, però no van venir 2 milions i pico de visitants. Seguien d'aquí va menjar. Va menjar producte d'aquí i van apostar molt per producte d'aquí, no perquè se fessin propaganda en les receptes que feien promoció, sinó perquè la gent tenia temps de cuinar. Van tornar 20 anys endarrere, 50 anys endarrere. La gent va tornar a cuinar i van tornar a seleccionar els productes i van tornar a comprar i van prendre el temps de cuinar. Per tant, els temps han canviat i els hàbits canvien. És molt complicat dir, seguiu consumint producte de vista si no tenen temps. Però són coses que van lligades. Quan parlam de terra del productor, ara parlaré una mica ràpid del sector productiu, perquè no m'enrotlli molt, perquè he d'anar tot a marxa. Ja, la següent, si ara, diguéssim, dit ràpid, això és Eivissa, això és Formentera, això és Menorca, això és Mallorca, el color gris és terra abandonada. Això són estadístiques del 2017, ara enguany les han canviat perquè no sé què, una part del bosc, això és forestal, el bosc l'han fet créixer. Penseu que a Eivissa són 55.000 hectàrees. La meitat de terreny era forestal. Ara ha crescut, està més. Aquí estava al 50, ara és un 65%. I a més, una part l'han posat també com a pastures de gres, i no tenim ningú que pastura. Realment, a Eivissa hi ha un 38% de conreu abandonat. Forestal està creixent i és agrari, diu un 10% però és únicament. 10% de territori, que és, penseu que tot això abans era agrícola. Però el que s'ha tret, evidentment, és l'agricultura que es troba abandonada, és assecar-lo per una bona Formentera és similar, però fixeu-vos la diferència en Mallorca i Menorca. Això és forestal, això és agrari. I a Menorca i a Mallorca hi ha molt de turisme. Tenen camp. Aquí és al revés, el 10% és abandonat. Aquí tenim el 10% agrari. Per tant, terra n'hi ha, però hi ha molta terra abandonada. I aquest abandonament, com us està portant, és això. A l'any 60, que va ser un moment que pràcticament Eivissa era agrari 100% i s'exportava tot. I era el punt jo crec que mai hi havia hagut tanta activitat agrària i no s'havia exportat tant patates, ametlles d'arròs. Era una illa agrària. Han passat en el 2019 que ens queden unes 6.000 hectàrees agràries.
Tot això la resta són terreny que ha estat abandonat. Les conseqüències les estàu veient. Això són les ametlles que ja els estan arrencant perquè estan morts, ja estan envellit, com molts arranquen, hi ha molts que no els arranquen, però els abandonaments d'aixòs. I els abandonaments d'aixòs, fixeu-vos que aquí ja està entrant el bosc, és d'aixòs, i això és una petita feixa que hi ha aquí dalt, no sé si coneixeu un terra que ha recuperat d'un desaparegut de bosc de turisme, Casamaca, que hi ha Camp Palau, que acaba de sonar de Camp Palau, una petita feixa que ha posat safrà. Això és safrà i no safrà. La diferència entre cultivar i no cultivar. I la diferència és que a la resta del món la gent que es preocupa és que tot justament l'agricultura el que fa és amenaçar les zones naturals. Volen recuperar zona natural. Aquí la situació és, bé, està bé que hi hagi zona natural, molt bé, perquè són boscos, mantenen, capturen CO2, però fixeu-vos que això, un bosc, un terreny totalment no gestionat i un territori continu de bosc, al final fixeu-vos que estan a la zona mediterrània, més tard o més aviat, és camarat. Hem tingut moltes zones de pesats, però us en recordeu, ja és l'any 2010, que s'incendi que va haver-hi, i va ser continu. No es va parar fins que va arribar a la mar. Per tant, bé, un dels resultats són aquests. Es pot viure d'escamp? Mireu, de pagesos, això són 50.000 afiliats el 2009. En total. Hi havia 470 persones que treballaven en escamp. El 2022 hi havia quasi 90.000 persones treballant a Eivissa, i enguany n'hi ha més encara, 90.000 persones i pràcticament la gent que treballa en escamp és la mateixa. Vol dir que està evolucionant el sector d'Eivissa evoluciona menys el sector agrari, es manté. Però si es manté, si la resta està creixent i el agrari no creix, vol dir que no té una evolució molt similar. Aquí no voleu distingir-ho, simplement us deia, mira, això seria els ingressos per cultiu. Ja va dir que ara va dir pagesos, però els pagesos són guanyaduros. Què és el que més els dona? Hortalisses, vi, no sé per què hi ha vins dues vegades, patates, cítrics, altres fruiters. Aquí dalt tenim un producte diferenciat que és el vi, que és estratègic. Fixeu-vos que tenim 3-4 bodegues i pràcticament l'evolució de la superfície fa uns anys que es manté estable. No és una gran producció. Tenim hortalisses, vins, per tant ja no us estan dient, això és el que dona ingressos, per tant un pagès, si jo soc pagès, què faré? Si puc, posaré un celler, una bodega, un celler, un celler, o me dedicaré a hortalissa, que és el que me dona més ingressos. Ja està, no em posaré a fer secar, però fixeu-vos que un pagès ha de viure, necessita terra i necessita ingressos. De renovació, fixeu-vos que entre 2015 i 2020 han tingut 30 joves incorporats professionals. Professionals vol dir a temps sense, 30 joves incorporats. Diríeu, és molt o és poc? No arriba a renovar el 50% dels pagesos que se'n van, que deixen que es jubilen. Per tant, segueix aquesta baixada, no estan recuperant, no tenim més pagesos. Tenim 100 explotacions agràries professionals, és a dir, hi ha 100 pagesos professionals a Eivissa. 100 pagesos, que estic, potser són 120, 150, 200, però penseu que hi havia 200 persones en autònoms de pagès, per tant, hi ha 200 professionals pagesos. 200 professionals pagesos és poca gent, respecte al total de... Els ingressos, en què guanyen els pagesos, en què guanyen els pagesos? Això serien milions d'euros, 2,5 milions, hortalissa. Garrover no és professional. Garrover és de l'any passat, encara l'any passat, van guanyar d'euros, en guany menys, però el primer any, això va ser, crec que era el 2022, el 2021 van guanyar pràcticament 3 milions d'euros, però no per professionals, sinó que eren tots repartits. I en Garrover no hi havia professional, però sí que uns diners que es van repartir entre la gent. Però fixeu-vos, hortalissa, Garrover, vins, patates, que estaria dins l'horta, però no, patata ho posen, ho classifiquen junts, i cítrics. Cultius d'horta, excepte els vins i excepte el Garrover. És el que es manté, és dir, el que es pot mantenir és això, el que mantén els pagesos és això. Agrari, ramaderia, està en la mateixa escala perquè veieu la comparativa. Ramaderia pocs ingressos, Hi ha aus, la principal font és aus, porcí, ous, llet, oví, però poquet. I la pesca
també estan a la mateixa escala, llagosta, gamba vermella, roja i llevat. De llevat se'n passa molt més que les altres, però els preus són molt diferents. Per tant, fixeu-vos en què estan guanyant les confraries. Bé, això en què es tradueix? Els ingressos del nostre camp, més o menys, estic total d'Eivissa, a Eivissa estan 3.000 milions d'euros. 3.000 milions d'euros. D'aquests 2.000 milions d'euros, 10 milions d'euros són del sector primari. Això és un 0,3%, 0,33%. Potser és una mica més, segur. Potser són 12 o 13. També s'han de comptar les subvencions, les ajudes. Però 3.000 milions a 10 milions és un 0,3%. Per tant, és un sector que és totalment marginal, molt marginal, i encara està de baixa. Us ho estic posant, però us ho poso més negre? No, però apunta bé. No només això és que al final, sobretot és agrària, ramaderia. Si comparem una illa de les mides similars, que seria Menorca, gràcies d'agràries una mica menys, de pesca més o menys, però de ramaderia està en 25 milions. Menorca té uns ingressos de 36 milions d'euros, que és més de 3 vegades el que ingressam aquí. Gràcies a què? Valor afegit per ramaderia. Hi ha, òbviament, el formatge, que és gran, els productes transformats, i tenen també molt més poc que nosaltres, i tenen molts més anyells, han conservat molt més anyells que nosaltres. Per tant, ramaderia, aquí això que està tan de baixa, allà encara no tenen. I és la font d'ingressos important. Que hi ha indústria, però com ens falta també és transformació. O sigui, fins on estan en producte fresc. Transformació, com a producte etiquetat i diferenciat, no ho tenim. Això seria a Eivissa, això és Mallorca, Menorca i Eivissa. Mallorca, Menorca i Eivissa, panificadores, càrniques, elaboradors de vins i altres productes. Això és antic, ja està passat de moda, però fixeu-vos la diferència en Mallorca i Eivissa, només hi havia 6 panificadores, n'hi ha menys, perquè n'hi ha un parell que han tancat. Indústria alimentària tenim molt poc, us costa molt tenir indústria, és a dir, us costa molt que hi hagi països que facin salta transformació. I si ho fan, els hi compliquem la vida d'una manera horrible. D'elaboradors de productes càrnics, poquets, n'hi ha algun més, però poques fàbriques d'elaboració, n'hi ha més a Menorca, de vins n'hi ha 4, i aquí la diferència és que a Menorca n'ha passat a 9. És a dir, a Menorca aquesta aposta, hi ha una constància en producte local, que aquesta aposta per producte local fa no només que tenen més indústria que nosaltres, sinó que el que no tenien que eren vins, ara que tenen 9, tenen més superfície que nosaltres i tenen més celles que nosaltres. I molt més bé, però si gent que hi va aposta més. I els restaurants que tenen allà, allà a Menorca, veureu si estan plens dels seus vins. Aquí no. Hi ha les productes. És a dir, aquí el que ens falta també és aquesta. Relleu generacional, ens falta. Això són fotos que teníem, sí, n'hi ha finques importants que almenys hi ha relleu generacional. El que és crític és que aquestes finques importants, grosses, constants, que es mantenen. I això algunes es mantenen, no totes, però estan perdent finques grosses que ja no tenen relleu. N'hi ha algunes, aquest no és relleu generacional, perquè és un present a la costa, no és la comissió, els que fa les melmelades, té una finca, la finca principal més important que té nectarines, fa nectarines. Les nectarines que trobareu en estiu a Eivissa són seues, i de les nectarines que són més lleges que tenen molt promoció, en fa la melmelada. A la costa són en Vicent del Ferrer, que estan en Escanar, i aquestes són les de la caseta, que espero que la filla faci relleu. Les filles aquí són 3 generacions, són les de la caseta, Escanar. Relleu, però són finques importants, més que donen menjar, donen quantitat de menjar, no s'estan. Donen tonelades. Les barques artesanals, pensant que a Eivissa tenim unes 70 barques artesanals, són això, 1 o 2 pescadors màxims que pesquen artesanalment. No tenim, arrossegament tenim 1 i mitja, ara mateix. Però la bona part de la nostra flota artesanal, quan veieu el calamar, quan veieu el gerret, bona part està pescat per aquesta gent. Que la pesquen en petites, fixeu-vos el que és, no és la gran marca ni són grans empreses. Això fora. Sofrit pallès, el millor de camp. Producte local, evidentment, un sofrit pallès sense tenir la patata eivissenca, si és patata millor. I tenim patata eivissenca, que en aquest cas només segur que sigui més aquell, que seria la substituta, però buscarem el patató, si podem, ara quasi no se'n troba. Sobrassada d'Eivissa, el poll i el anyell. El millor del camp està aquí, evidentment carn, perquè la nostra dieta mediterrània, evidentment, era vegetariana,
però la carn, ja ho sabeu que es basarà per dies importants. Que el nostre plat més important sigui de carn és perquè la gent el que valorava era carn. A la que han pogut menjar carn, ens han passat a carn que s'ha restret. No menjaven carn simplement perquè no podien. Això és cuina tradicional de sectors. Tenim, bàsicament, com heu vist, el nostre sector principal és l'horta. Els nostres professionals són hortalisses. Síndria, patata, tomata, meló són les produccions principals. De sector agrari està creixent, però són menys professionals, ens està costant més. Sí que hi ha més dones, de la meitat de l'explotació ecològica, la meitat són dones, o sigui que bona part dels joves s'estan incorporant en l'ecologia, però segueix sent producte fresc, de manera que tenen unes limitacions molt importants de rendibilitat. Ramaderia. Us parlaré més ràpid de l'anyell. L'anyell és aquest que també ha passat el mateix que estava baixant. I cada anyell, penseu que cada ovella és una hectàrea com entenc, de pastura. I cada vegada que se'n va una parella de majors, se'n va tota la setmanada, 15 animals. Per tant, a poc estem ara amb aquests 3.000 animals. 3.000 animals són 3.000 hectàrees que es mantenen de secar, més o menys. Com que n'han perdut 17.000, vol dir que han perdut 17.000 hectàrees de terres abandonades, que abans hi havia anyells i ja no n'hi ha, perquè veiem la importància de l'anyell, de menjar anyell de lliça i de menjar sofrit pallers. O sigui, de menjar un sofrit pallers i menjar anyell de lliça. Havien de quedar pocs. D'aquestes ovelletes nostres estimades ja en queden poquetes. Què tenim? Què ens en queden? Poll pallers. Sí que hi ha una associació que té 4 granges i tenen poll pallers. Poll pallers són rotlles, no és el poll, no s'ha de seguir senca, són polls que de fora els van créixer, però els alimenten millor i si heu tastat segur que són millors que no el que ve de fora. Sobrassada, 2 granges de porc blanc, n'hi ha només de porc negre, n'hi ha 2 ara, de porc negre, i d'anyell, que és el que està en fotografia. Això és la Vicenca, si heu conegut en una llana especialment preuada. Tenim una mica de formatgeries, 4 formatgeries, 2 d'elles de cabra. Tenim hi ha unes quantes empreses que fan ous de posca, molts d'ells d'ecològic, de porc negre n'hi ha 2. N'hi ha un Camildo i un altre més que l'estan fent, un parell més que l'estan fent en la cooperativa d'esta ramadera. Què tenim més? Tenim vi, 4 cellers, però 4 cellers que són 56 hectàrees. Allí se podria donar molt. El Pla de Vila, si heu vist les fotos antigues del Pla de Vila, el Pla de Vila era tot vi, tot raïm, des de Puig d'en Baix fins a Can Claus. Tot era vi. I ara diuen allà no hi ha res. Però això no ho vull dir, això és el Pla de Sant Mateu, això és recent, el Pla de Sant Mateu es va posar de vi, es va posar de raïm als anys 60. A Sant Mateu, el raïm, els raïms, les vinyes estaven, les vessants, i estaven a la marina. Molta raïm estava a la marina. Segur que sou de la vostra idea, això m'ho explicava molt millor, però sí que és curiós que el que en el Pla de Sant Mateu és recent. I abans és un lloc que s'inunde i no és un lloc que en el seu temps plovia molt més i no és un lloc apte per la vinya, perquè no li agrada la humitat. Ara hi és, però no era el seu lloc original. Tenim vi, tenim oli, 200 hectàrees, que són pràcticament 3 vegades més que és vi, però són productors, moltes marques, el que passa és que aquí pràcticament són gent de segona activitat, no són professionals. De les vicenques, l'impacte sobre el producte de lliça és mínim, no és que hi hagi camps que la gent tingui 9.000 camps o 2.000 camps en bones aromàtiques, sí que són els productes que més rendiment tenen. Si voleu fer un negoci agroalimentari, les begudes espirituoses són les que més marge tenen, encara que hi hagi impost d'alcohol, són les que tenen més marge. Per això hi ha tanta pressió per begudes alcohòliques i per això n'hi ha bastantes que estan fent negocis. I aquí se n'esseguem molt. Tenim cereals, un molí fariner que encara es manté, no sé com, 8 forns que treballen en blanc xeixa, amb això hem aconseguit que arribin a 40 hectàrees de secà, que justament és la zona que s'està esgotant. Fruits secs, enguany hem aconseguit ja només 5 tones de malla. S'ha acabat. 5 tones de malla, Barcelona, que quedaran 1.000 quilos de malles en Barcelona. La malla aquí s'ha acabat. Ja és història. Per desgràcia. De garroba, bé, el garrober sí que aguanta i sí que és un arbre resistent. Enguany el que passa és que el mercat, com que no el pagam aquí, el mercat és sí possible. Fruticultura, tenim cítrics, desenvolupat, que s'ha introduït i treu un producte de bona qualitat i preuat. Presses nectarines també. Això perquè veiem una mica el que tenim. Producte hortícola, molta síndria,
famílies que hi viuen, tradició i producte, tenim, això és Toni Seca, una Maria Secreta, i que Sant Mariano és un basí que tenia encara la patata vermella i que és antiga, i encara la cultiva i encara li té, la guardes en sa Posidònia. Una vista dels productes que podeu trobar, fixa't aquí patata, que és més una patata i és veritat que no és bona, però bueno, fixeu-vos la diferència, aquest fet de producte diferenciat. La patata és un producte que el resta del món és un producte de batalla, d'oferta. A Eivissa, això es fa anys, la patata a Eivissa no trobareu €1,20, està a €1,50, 60 o €2. I és això, les varietats autòctones tradicionals, la Cabrera Blanca, que us deia, el Malorissó, altres coses, aquesta ginebra, hi ha gent que ja fa ginebra d'Eivissa, que la fa més en figa de pic, amb figa de pic. Saps què quedi? Però encara fa un aroma, fa una cosa curiosa. Tenim també garroves, la farina de garrova, que a Eivissa, bé, la gent major no li agrada molt això de menjar garrova, ja segur que no us agrada molt. Hi ha salses, hi ha gent que fa kombuches, és a dir, sí que hi ha hagut a Eivissa amb tota aquesta gran pregunta de gent que us ha hagut, ve gent amb molts coneixements de fora i estan portant productes, hi ha una innovació impressionant, però de gent de fora que van en els seus productes. Evidentment això és un producte d'Eivissa, és un producte fet d'Eivissa. El producte d'Eivissa no el tenim al nostre. No sé si algun dia ho tindrem com a nostre, però fixeu-vos que hi ha una diversitat increïble. Fins i tot hi ha gent que també fa cafès, hi ha gent que fa cerveses, el que passa que aquests enguany han tancat. S'ha acabat la cervesa indocent. La crisi del Covid ha acabat amb ells, hi ha marmelada, hi ha colpellers, hi ha colpellesa, aquí hi ha una col, però aquesta diríeu que és colpellesa. Que no, menys mal que cada dia que la coneix. És col d'Eivissa, però fes que això és una col feta d'Eivissa, però no és col d'Eivissa, no és colpellesa. Això és la diferència, la tenim. Sí que, ja us dic, productes, estan productes que s'hagin guanyi, però que sigui també sostenible. Això és una pàgina, ho vaig trobar, com és Eivissa, les experiències poden ser sostenibles, està molt de moda ser sostenible, i allà una de les activitats que posa, això és una pàgina web, una de les activitats era esmorzar. Se veien com a sostenibles i com a producte quilòmetre zero. Veies l'estrà i dius, oi, jo no estàs quilòmetre zero, o veies a Sídria, però fixeu-vos que Sídria sense llavors, per tant, Eivissa noves. Kiwis, hi havia per aquí, això és no sé, quin de producte local d'Eivissa, on està? La sostenibilitat és de les coses que més se'n parla a Eivissa i a tot el món, però el que menys es fa. La gent que més en parla de sostenibilitat és justament la gent que més en compleix. Aquí és una gràfica molt ràpida que us ensenyaré, és dir, que sapigueu que el que vosaltres mengeu té un impacte directe sobre el territori. A Eivissa ens interessa tenir territori i tenir pagesos. Això és 1 quilo. Els metres quadrats que cada producte per quilo manté. És anyell, 1 quilo d'anyell manté, ell tot sol, 600 metres quadrats. Us havia dit, un anyell és un hectare. Per tant, els anyell és el que més manté. Després que hi ha ametlla, oli, blat, garrova, vi. Per què estan els productes de secà? Perquè evidentment produeixen molt menys. 1 quilo d'aquests productes necessiten molta superfície. Els productes d'horta estan baix de tots perquè produeixen molt més. És a dir, en 2.000 metres d'horta fas molt més que en 10.000 que en 20.000 metres d'una altra cosa. Però tinguem present que hi ha productes que tenen un impacte molt important en conservació de territori. Rendeixen poc, per això la gent no s'ha deixat d'estar. La gent està aquí, molt més quilos per hectàrea, per metre quadrat. Però aquests sapigueu que si els trobeu, sapigueu que si compreu ametlles, si compreu blat, si compreu paratxeixa, si compreu anyell, oli, garroves, encara que no és res, i és dir també, aquests productes ajuden molt a mantenir-los. I la vostra decisió explicareu, si heu de parlar de sostenibilitat, es diré, hi ha productes que són bons, diferenciats, però a més tenen sostenibilitat. Petjada hídrica, quan diu petjada hídrica serien litros per quilo. Hi ha productes que gasten molta aigua. Bé, no. Això són els productes d'horta. Lletuga, tomata, pràcticament cadascun necessita uns 170 litres, una patata 250, 1 quilo de patates, aquí tenim 3 o 4 patates. Amb 4 patates necessiten 250 litres d'aigua. A Eivissa tenim poca aigua, per tant hem de cuidar. La lletuga 170 litres, 180, 250, el vi 1.000 litres, es fa 1.300, l'arròs va pujant, és oli d'oliva, justament com que produeixen molt poc i passen oliva,
rendeixen encara necessiten molta més aigua, però quan doneu a productes càrnics, 1 quilo de vedella necessita 15.000 litres d'aigua. No és que Sabadell necessiti beure 15.000 litres. És que els aliments que té, cereals, ordi, tots els tipus que té, soja, molta soja que se li dona, tot això necessita molta aigua per regar. Com que s'ho mengen ells, vol dir que cada quilo, per fer aquell quilo de vedella, han hagut de consumir aliments que també han begut molta aigua. És a dir, el consum de vedella és mínim. És els aliments que han tingut. Sapigueu que els aliments animals necessiten molt, consumeixen en el seu origen perquè han consumit molt de farratge, no perquè s'ho vegin, comparats amb els productes. Però si hem de transformar en calories, evidentment és oli, té molta més caloria, fixeu-vos que ja passen, hi ha productes que encara són més sostenibles perquè diuen jo sí de posar aigua, que no me donarà més aliments. Però fixeu-vos que la patata m'està donant 0,5 litres per cada quilocaloria, és a dir, només he de posar mig litre d'aigua per cada quilocaloria. Comparat, per exemple, amb la vedella, que em costa 10 litres per cada quilocaloria. És a dir, és més eficient menjar. I aquí, per aquest cantó, fixeu-vos que hi ha productes com la patata, que és de regadiu, s'ha de regar, però és molt eficient. I com que produeix tant i produeix un producte que és alimentíssim i és potent, doncs alimenta molt. Per això els pagesos també, si posaven patata en el sofrí pagès, era perquè estaven regant. Fixeu-vos que al final té la seva lògica. Aquell pagès sabia que regava i aquella aigua era ben aprofitada, perquè tenia un producte que el podia conservar molt temps, era molt calòric i produïa molt. I a més, el posaves en un sofrit pagès i amb una quantitat de carn així, feies un plat així. I això és també sostenibilitat. Com estan de temps? Doncs són els 9, 5 minuts. Em deixeu? Això és sostenibilitat professional, és a dir, aquesta visió de productes que ocupin espai, també que aprofitin l'aigua. A Eivissa han d'aprofitar l'aigua. Hi ha cultius que han de regar, però que encara que els han de regar, són molt eficients. Comparats, per exemple, el que passa és que, per exemple, també la diferència és que en el cas de guies arròs, si poséssim aquí el pa que són 1.300 litres, el que passa és que això és de pluja, depèn de l'origen de l'aigua. Això és aigua de pluja, per tant aquí se despersarà aigua mínima. Els que són de secar gasten molta aigua, són d'oliva, són 26.000 litres per quilo d'oliva, quilo d'oli. Però és que si és de secar no l'hem de regar. Per tant, aquí fixeu-vos que és de secar normalment, els arbres de secar, s'enmeia també s'enmeia aquí mig, el que és de secar necessita molta aigua, però és que és aigua de pluja. Per tant, ja no és la mateixa cosa. En tot cas, seria la diferència en buscar cultius que siguin eficients amb aquesta aigua. Si és més petjada ecològica, això és el mateix pràcticament, és a dir, això és petjada global. Quilos són hectàrees de terreny que necessita, això serien els peixos, la carn, són hectàrees que necessitaria per cada quilo de producte. Evidentment, tornen a aparèixer els productes càrnics, llet, vegetals, poll, porc, fruites, ous, mongetes, pasta. La nostra dieta mediterrània es tenia aquí. No teníem vedella, ara enteneu per què no hi havia vedella. Perquè és que necessitava una quantitat d'aigua impressionant, que hi havia la Mediterrània hi és. El nostre és aquí. De peixos, aquí peixos de poc nivell, peixos com el llerret, això seria llerret. Llet, una miqueta, llet de cabra, ovella, vegetals, polls, això que pareix de vegetal de poll, porc, la nostra sobrassada, fruita, molta fruita, ous, de tant en tant, però també tenim ous, mongetes, sobretot menjàvem mongetes un dia sí, un dia sí, un dia sí, un dia sí, i pasta, i cereals. Perquè aquestes són més eficients. Aquí tenim la nostra dieta mediterrània. Això és sostenible, això és insostenible. I en poc temps, quan direm que ja no tenim territori per menjar tant, per fer tanta carn, quan ja diguem que ja no queden més vaques, o no tenim més territori, o hem de menjar tanta gent, hi ha tanta gent que vol carn, que ens està passant amb els xinesos, aquesta carn ja tan cara que diran ells, qui podrà menjar carn? Els que fan duros, com abans. Qui menjar carn? Seguint de molts duros, o aristòcrates. A partir de llavors se va seguint rica. Què ens estan dient que mengem? Insectes, carn regenerada, però si tenim les mongetes de tota la vida. Tornem a la veure de tornar les mongetes. Per força, no perquè ens agradi, per força. Per tant, aquelles receptes tan bones que sabien les nostres maneres de fer un bullit de mongetes que estaven boníssimes,
Doncs els haurem de recuperar. Com es veien aquells bullius de mongetes? Perquè aquí 20 anys la gent no podrà menjar carn de lo cara que es fa, o simplement que és insostenible. Comerços, l'altra part ja són comerços. Això es fa fumar. Els nostres productors pràcticament ja no tenen botigues per anar a vendre producte. No trobareu botigues que tinguin producte d'Eivissa. He anat a comprar aquestes cosetes aquí, em pensava que tenien com d'Eivissa, com bellesa, però no s'hi han dut avui. Però hi ha 4 botigues que estan quedant. No hi ha botigues que estiguin treballant amb producte d'Eivissa. Les grans superfícies necessiten volums grossos i poden entrar a les cooperatives i poden entrar a l'Istatxic. Necessitem un milió de productes. Els nostres productors estan molt separats. A Eivissa tenim unes ganes d'anar a gràcia pel seu cantó. Estan tan separats, i això és una culpa del sector mateix, que aquí estigui tot arribar. Aquí feien cou a tots els pagesos al matí, a veure qui li comprava. Aquest botiguer li venia, cada un que li venia li deia m'has de posar més barat perquè l'altre me l'ha donat aquest. Bé, però ara aquests llocs ja pràcticament n'hi queden molt pocs. Queden les grans superfícies, queda una gran superfície. Hi ha 2 grans superfícies que estan producte d'Eivissa, Eroski i Percento. Tret d'allà no hi ha ningú, però per entrar en les solucions necessites molt de volum, que és el que ens falten els nostres productors. El futur? Bé, la tendència que es diu, bé, és que ara la tendència és que siguin sans, productes sans. Ara ens deien que hem de pensar en menjar productes sans, però si tenim la dieta mediterrània, fàcil de consumir, no peix ingelat, això és irrativat, però les espines no. Econòmics, complicat per producte d'Eivissa. Sostenibles, no, hi ha alguns que sí i uns que no. I que sí, això seria el que està triomfant a nivell de disseny. Si vols fer un aliment que tingui èxit, ha de ser això. En 2017 a més es va posar a la moda 3 dietes. Els americans van ficar una dieta mediterrània, es va fer una DASH, que aquesta és una dieta nòrdica, tabacs nòrdics, però similar en els seus productes, però volem fer el mateix que la dieta mediterrània. Una còpia nòrdica de la dieta mediterrània, mal feta. I una flexitariana, que és una vegetariana flexible, que menges sí, ara menges no, bé, moltes. Però resulta que tenim aquí la dieta mediterrània, que és un model per les dietes de fora, i és la que tenim aquí abans. Per tant, potser és que hem de tornar allà mateix. Quines tendències? Fora sucres, olis saludals, oli d'oliva i el brocat. Això està molt posat, el brocat. Els brocats encara no els hem menjat. Proteïnes vegetals, probiòtics, fermentats. Probiòtics i fermentats, iogurts, la cuita, els formatges, la sobrassada també és un fermentat. Les olives també són fermentades, les olives salades. Smoothies, que això no sé què és, i molta verdura. Aquestes tendències, això és dieta mediterrània 100%. Ara resulta que està la tendència el que havíem menjat sempre. Us ho torno a dir. Quin serà el futur? Jo us dic, serà gastronomia tradicional. El futur del producte d'Eivissa, si és, o si hi és, i es m'agradaria pensar que hi fos, serà gastronomia tradicional. Perquè quan hem fet promoció de panellet, i hem dit, que hem fet promoció de panellet amb mamella d'Eivissa. Ara s'han venut, i donem un parell d'anys que fem, i la gent respon. La tradició marca. Ei, que ara és el temps d'això, i ara és el temps d'aquestes tradicions. L'altre dia vam parlar de rituals. Rituals gastronòmics a la nostra cuina. Els rituals marquen molt la nostra tradició, és la nostra decisió de consum. I aquesta memòria és el que diu, ei, ara és el temps d'això. I això és el que traslladeu als vostres fills. Els podeu traslladar als gust de la pizza o als gust dels panellets, o als gust de la pipallets, o als gust de les punyetes. Però el que vosaltres feu, penseu que us quedarà. I quan mengin una pizza de Pizza Hut, aquí, amb 50 anys, se'n recordaran de vosaltres, o de Pizza Hut. Però és el record que buscaran. Fixeu-vos el que està marcant. El futur que serà verd i sostenible, per necessitat. Verd perquè ha de ser ecològic. N'hi ha pocs, en proporció de professionals que siguin ecològics, però aniran cap allà. Serà circular, perquè hem d'utilitzar recursos d'aigua de cinc. No aprofitem l'aigua que tirem a mà. La matèria orgànica, els fans de depuradora, encara no hem aconseguit per utilitzar-la. És a dir, aquesta circularitat necessitem matèria orgànica, necessitem aigua. I aquestes coses sí que les té, però no les estem aprofitant. Algun dia espero que ho sigui. Sectors professionals orientats a productes diferenciats. De la vermella, és a dir, necessitem un producte diferent, que és el que al final sobreviu. No perquè facin cogombre, mira, poden fer tots els cogombres que vulguin, però aquí hi haurà un any que els hi poden entrar més preu. El producte diferenciat és una trampa. I una estratègia comuna perquè algun dia aconseguirem que es faci promoció conjunta entre administracions.
prou complicat, o entre llens. Ens costa molt fer promoció que seria que anem a la una. I què més? I llavors, per resum, ja concretar només dir que els productes estrella, el que nosaltres no vol dir que no hi hagi més. Nosaltres concretant la promoció en productes que són estrella, que són molt nostres, però també no fem 10.000 productes diferents perquè llavors desenfoques. Enfocant en Sobrassada, té molta tradició, és un producte especial, és el nostre gran saboritzant dels plats. No hi ha plat guisat, no hi ha Sobrassada per donar gust. Esperem que sigui així molt de temps. Desenyer, per la sostenibilitat i perquè és ingredient de plats especials, la nostra patata vermella tradicional, la xíndria, aquests dos, llavors li gamba perquè són productes de prestigi, no tant perquè ens hagin de promocionar per més consum, però almenys que sapiguem que tenim productes de referència, els peixos humils, es plou. Amb això la nostra una mica el que nosaltres plantegem. Hi ha més productes, però això una mica seria la base. Sense oblidar les IGPs, vida Eivissa, les IGPs, la vida Eivissa i la vida Eivissa, que sabeu bé que s'ha incorporat recentment. Això són els productes de referència perquè són les marques europees, són les que estan. I llavors tenim productes que li dic perquè són productes que estan allà en una arqueta que s'han de conservar, que no seran un referent, no seran un recurs importantíssim, però bé, tenim servei a Garrova, quantitats tradicionals, tenim per recuperar les nostres oliveres, el nostre oli, també es deia, el nostre oli, amb molt d'orgull que ho fan i molt d'esforç que ho fan els nostres oliveres, està fet amb qualitat de fora. La nostra olivera pallesa, el nostre oli ja no és oli d'Eivissa, és un oli fet d'Eivissa, però no és l'oli d'olivera eivissenca, per desgràcia, perquè encara resulta que és una varietat que no està reconeguda, que no està comercialitzada, bé, estan dient antigotes, però és l'olivera més antiga, penseu que és l'única olivera d'Occident, d'Europa, que és com si haguéssiu agafat un pèl de Palestina i l'haguéssiu sigut aquí. Igual, no s'ha modificat, només com que és un gen, com que s'ha reproduït parentals, és íntegrament, aquella olivera és el mateix que hi ha fa 2.500 anys, però aquesta olivera resulta que no sé què està fent el nostre oli, que és l'oli que han estat menjant els nostres pagesos musulmans fins ara. Algun dia espero recuperar. Tenim també vinyes de varietats antigues, els veiem que estan fent, alguns sí que són varietats antigues, però tenim varietats antigues que espero que presentem en algun moment. Hem trobat varietats antigues de vinya que són úniques al món, que no les tenen enlloc més. Els nostres vins antics ni són monestirs ni són malvesies. No ho digueu fora de aquí. Però tenim vinyes, les nostres vinyes són úniques. Tenim vins antics, els vi que es feia antigament, tant el vi blanc que es feia assolellat com el vi negre que es feia assolellat, eren vins únics. Les varietats tradicionals de llegums, també les tenim per allí esperant algun dia, van per zoològiques, les races autòctones tenim per treballar el poll, la gallina eivissenca, tenim l'ovella és complicat perquè no s'adapta en el mercat, i tenim el porc negre, que hi ha una colla d'il·lusos, ingenus, romàntics que l'estan intentant recuperar, espero que treguin, sapigueu que tenen la carnisseria allí en el mercat nou, que és carn i cop, però hi ha una colla d'il·lusos que espero i el fa molt bones. que sí. I el porc negre, Quina diferència el risc que hi ha, el risc que tenim, vist tot això, no sé com seran els productes, sereu vosaltres que decidireu o serà seguint, però hi ha un risc, i és que bona part d'aquests productes que s'estan fent a Eivissa s'estan orientant molt a turisme, o són tan cars de fer com els oli, o com s'anava, són tan cars de fer que estan en preus que ja pràcticament nosaltres no els podem consumir. Hi ha el vi, el oli, semeu bastant, que són productes que els estan consumint més els estrangers que nosaltres. Els consumeixen més els estrangers. I aquest és un risc que hi ha de la identificació. La identificació per turisme està tirant la gent fora de tot, però també està tirant els productes fora de tot. O els està dirigint cap als turistes. I nosaltres ens estan quedant i com que menjam, patata, que potser és un mica de patata. I jo crec que ja està. Tenim la pàgina web de Segurs d'Eivissa, tenim les xarxes, si voleu seguir les activitats del que fem. Bé, no espero que no hagi set, m'he passat una mica més de temps. Un quartet d'hora. Tenim moltes coses per fer, i m'he corregut una mica, però espero que us hagi set agradable, que us hagi agradat. Si teniu dubtes, si teniu coses per demanar, m'hagués agradat una degustació d'uns plomets, això és per dir que tampoc ens quanta aquí, no sabeu. Acabar una cosa així sense menjar, em sap greu. Per mi totes les coses que sempre ha de venir. Si passes de menjar, ha de venir. Però bé, el dia de sopar, per sort, han fet un curs de cuina, han fet un curs de cuina, que és cuina tradicional, o sigui que és important, i a més hi haurà un dinar
de menjar tradicional, que també és important, que serà el que farà una mica la clausura i és molt important dels productes d'Eivissa. Si teniu alguna pregunta... Jo no has parlat de les figues. De les figues, n'he parlat, però és un producte... Bueno, justament seria dels productes dels formatges, xereques, haurien de ser un dels productes importants. Que coneixia 23 classes de figues diferents. Eivissa, Només feu la fira d'això i tal cosa. ho teníeu, però... Esteu a Madius. Els figueros tenim varietats, bona part de varietats les tenim a Can Marines guardades, i estan fent una col·lecció de figues, la figa de Lleida, de Maiers, de Remoguers, de Polòcia. I sí, la figa és salta, però sobretot el que us m'agradaria és que hi hagués la figa de cultiu com a producte flex és molt complicat, però les xereques, em sap molt de greu que no hi hagi xereques, una empresa que pugui fer xereques. Però que és fos. Les xereques veien fos. Sí, per això. No n'hi ha. Bueno, hi ha que planta, hi ha que fa, però serien aquests recursos, petits recursos, que ja tenen clar, tinguéssim gent que fes aquestes transformacions dels productes tradicionals i vicents, xereques, d'espans, hi ha molts productes tradicionals que si algú s'animés a fer-lo, i fer-lo ben fet i posar-lo en les artificials, podria demanar el que volgués i se vendria tot el que volgués. Però us costa molt que hi hagi aquest pas de transformació, no està costant. Patata Eivissa, has parlat de patata eivissenca. Sí. Patata eivissenca realment no n'hi ha. De patata... No sigui sembrada a Eivissa. Però vols dir s'antiga. S'antiga llavors. La llavor antiga, nosaltres la tenim a Can Marines. Nosaltres hem repartit... Però hi ha molt de repartiu. Nosaltres repartim llavor. Cada any, quan es fem en gener i en agost, repartim llavor. Però és que molt de fer perquè és fàcil. Em van repartir a pagesos professionals, però és una patata que es veu que rendeix menys, costa més, és més petita. Us costa que sigui, s'ho està guardant gent per al seu autoconsum per mantenir la patata, que és una patata boníssima. Nosaltres mantenim la llavor Can Marines, normalment quan arriba a ser desembre i gener, repartim una mica de llavor, ara també una mica, perquè la gent que la vulgui fer la llavor la pugui recuperar. Però aquella sí que és... Però sí que és la patata que has ensenyat tu, que això... Això és... Això és patata de la segona. Bueno, això és desequilibri. Aquesta és desequilibri. No, aquesta és patata feta a Eivissa. Feta a Eivissa, no? I aquesta és desequilibri, el que estan promocionant és la varietat desequilibri, és la varietat que els pagesos van substituir la patata eivissenca. De qualitat gustativa, és a dir, d'ús per freir, per bullir, és a dir, pot fer el mateix que la patata eivissenca, és d'una qualitat excel·lent, no té el gust que té la patata eivissenca, però de qualitat és similar. D'aquesta patata se llegiré pràcticament l'han substituït per moltes altres patates, de varietats diferents, còndors, Rudolf, no sé què, i les han canviat per unes altres que de qualitat ja no són iguals, ja es cremen, ja no bulleixen igual, és a dir, per això dic, és important, tot li posen patata i una maia i senca, però si demaneu la veritat, si podeu triar, demaneu la de la birria. Però ja va dir, i la patata aquesta eivissenca que li diu, avui en dia no està molt portada. Totes les varietats aquestes que duen de fora, no fa molt de cor, enseguida. Cor que vol dir que es flores? Que es pica i li entres per dins. Se piquen totes. Això és perquè està més orientat. Ja també el clima està canviant també, la calor, si la colliu, més tard de mitjans de juny, se us picarà. L'heu de collir més i més aviat. I els pagesos que en sembren molta, o en sembren també. Clar, la collia abans. Jo ho dic perquè la compro, per exemple, la cooperativa agrària. I al final se me pica totes. Quan em cou més de 5 quilos amb un sac de macarró de 5 quilos, perquè se darrere l'he de tirar. O l'ha d'estar ben conservat. És un problema de conservació. No sé si veieu... Hi ha una caparreta que us està atacant. I no té. Bueno, hi ha gent que els ha provat a tu, l'últim era un que li tirava aigua, que li tira aigua de tant en tant, però fa anar una mica, li tira un xorro d'aigua i la manté. És una malaltia, és una plaga que els està afectant i està acabant. És una caparreta. Una caparreta, una cotxinilla. És molt agressiva i ja ho vist que està acabant. Que és la mateixa que hi ha, per exemple, a l'alfalteia. Aquella no mata. Aquella és una espècie diferent. L'alfalteia no mata. Està la mateixa família, però la veiem no mata les sabates, és boníssim. Alguna pregunta més?
Així com, per exemple, lletuga, ara hi ha moltes varietats de lletugues i hi ha molta demanda de lletuga. I jo sé de pagesos que planten moltes i els duen al mercat nou i a altres botigues. Clar, no, poques d'aquestes lletugues són les tradicionals, però moltes lletugues de fora han arrelat i tenen un preu. Hi hauria algun producte similar a la lletuga que, encara que no fos tradicional, però arrelats bé, podria tenir aquesta varietat? Llavors, la lletuga sí que originalment hi havia varietats antigues, encara s'han recuperat. Han recuperat la lletuga blanca, sí que hi havia antigament aquí, als anys 70, se'n feien milers i milers i milers. Aquesta lletuga blanca l'han recuperat. Han recuperat també una negra, que sé que es fa més nou, que és més d'hivern, però veurem si té realment recorregut. Com ho estan trobant les lletugues, que hi ha països que en fan, però els països que més en feien, hi havia un país especialment que s'havia especialitzat en lletugues, de fora, de veritats, i ho ha deixat estar. Perquè vist el nostre clima, la lletuga és molt especial, necessita un clima, insistim, necessita una mica de canvi de temperatura, que no fresqui. I llavors la lletuga es fa més cruixent. Eivissa no és el terreny més especial, però per exemple, per fer grans produccions, no és el millor terreny. D'espècie que dius, mira, hi ha alguna cosa que puguis fer diversitat, que puguis tenir aquesta diversitat, com la lletuga de gran consum, com la senyera està fent molts melons, per exemple. El meló és un altre que tenim, el meló i sol, que ens ha quedat un racó, és molt complicat de gestionar, madura molt ràpid, és molt complicat de fer donar. Els països, fins i tot, els nous no saben com produir-lo, però ara mateix està entrant, tenim el meló gàlia, tenim un meló que és espiga, que després va canviar de varietat. D'allí sí que estan entrant noves varietats i sí que hi ha una diversitat i s'estan portant bé. Aquí els melons és una de les varietats, és una de les espècies que tira bé. L'altre és la tomata, però la tomata està venint aquests problemes de clima. Pensava que el clima també, no hem parlat de clima, però pensava que tot això també podem fer-ho si el clima ens deixa. Si tenim aigua, si el clima ens deixa. El clima el que ens està passant és que està escalfant massa en ple estiu, en ple agost. I en ple agost, aquella gent que feia tomates en ple agost, ara pràcticament ja no ho poden fer. Perquè fa tanta calor que les tomateres se queden agostades, es queden mortarides. La tomata és un altre producte que sempre han estat, normalment han estat varietats forànies. Seria un gran recurs, és una cosa que és un cultiu que es produeix molt, és un recurs, seria que en fan produeix molt, però té problemes, tenia problemes de plagues primer, i ara té el problema de ser temperatura. També diré que les tomates, les varietats que s'han utilitzat no són les tomates que nosaltres tenim de petits, que era aquella tomata gustosa, carnosa, sabosa, sinó que s'han set aquestes tomates més long life, que no maduren tan ràpidament, són com pilotes, i la qualitat gustativa no és. Ara per ara he vist, diré, és el que ens falta. M'agradaria tenir tomates que els pagesos poguessin fer tomates, però aquestes que són més gustoses, tipus tomata rosa, que diuen tomata rosa, aquests, els fan en llocs freds, tipus Huesca o segons aquestes zones més fresques, i són tomates que maduren molt ràpid. És a dir, tenen una vida que en seguida, en el nostre clima, en seguida tornen molles, i llavors, clar, la botiga, el que està molla està 2 dies, aquella tomata està molla i ja no vol. Tenen limitant. Són molt més bones, són molt més gustoses, però tenen aquesta limitació. Però així que seria un producte, la tomata és un producte que ens falta, que hi ha un gran consum. Hi ha productors que n'han fet molta, però realment té aquestes limitacions. Alguna més? Sí, una altra. No els deixarà sortir. Has mencionat els bocats, les bocateres van entrar aquí, jo crec que passant 90, una cosa així, i van funcionar molt bé, i la veritat, crec que la gent que en té, funciona, i és un cultiu que va bé, no n'hi havia. L'altre dia vaig sentir nocions que un cas similar seria els pistatxos, que hi ha llocs que estan posant pistatxeres, que crec que venen d'Iran, i de zona, i tant Turquia, estan posant pistatxeres i funciona. Clar, aquí s'han posat molins les ametllers i jo no hi veig recanvi. Quins altres cultius, a part de bocateres, que tu trobes que podrien venir i com a mínim ampliar la superfície conreada? Bé, les bocates estan funcionant bé, necessita molta aigua, seria com un substitut de cítrics. És a dir, ara el regadiu, els que dius els pistatxer, que no li diuen en català. Festuc. Festuc. No, però pistatxos també. Pistatxos també, no s'ho diu.
I els pistachos el que passa és que necessita fred. L'estan posant molt a la sanxeta, és de secar, no necessita tant d'aigua, però necessita fred. Estan traient varietats d'Israel que crec que no necessiten tant de fred. I va molt avançats en l'agricultura. No sé si n'hi haurà, però si n'hi hagués, també podria ser una alternativa. Pensa que s'emmeia, jo s'emmeia no la vull deixar estar, no m'agradaria deixar-la estar. S'emmeia, justament hem fet unes plantacions de camp ja a Corona, en regadiu i en secà, per fer demostració, per veure com anaven, i a s'emmeia, ben gestionat en plantació lloga amb una mica d'aigua, funciona meravella. I a més, ens avantatge, que això no passa amb l'esgarrover, que pots mecanitzar. A Eivissa no tenim mà d'obra. Aquí hi ha una cosa que és, bé, de països n'hi ha poc, però és que gent que vulgui treballar en el camp, de gent per contractar és impossible, és complicadíssim. Per tant, a Eivissa ha de ser una cosa que puguis mecanitzar. El futur també no ho he dit, però hi ha un futur que és tot el que puguis mecanitzar i que sigui mecanitzable. La tabac ho pot fer. Per això es fa dins. Però l'altre seria l'emmeia, que la pots mecanitzar molta cosa, i la collita també la pots fer. En sobrarrober la pots fer. El garrover mai serà professional. L'emmeia sí que podria ser. O sigui, si tens 10 hectares d'emmeia, poses la màquina aquella, collir, els culls tots sense una persona darrere. I l'emmeia jo no vull pensar que el deixem estar. O sigui, podria ser en noves varietats, nous peus i les varietats antigues, però m'agradaria no deixar-lo estar perquè és una arbre prou resistent i que funciona prou bé en el nostre clima i que produeix bé. I a més fa un producte que està ben valorat i que té un preu bo. No m'agradaria, perquè em sap greu que ja estigui, tothom s'ha dedicat a plantar garrovers perquè els preus de la sagrada va pujar molt, però l'emmeia sempre és un recurs d'Eivissa i no em deixa veure. Els frescos també podrien ser. Altres productes seguien estar posant mangos, seguien estar posant papaies, no sé encara, però mangos seguien estar posant. No sé si realment fa falta complicar-se gent, més que que entres en aquests productes, que l'avocat és molt fàcil, perquè el cuis i es madura, és un producte molt fàcil. Però pensa que ara mateix necessiten exportar. Un que té més producció necessita exportar fora d'Eivissa per poder tenir molt preu. No és això que tinguis un mercat tan fàcil. No és tan fàcil això de produir en quantitat de cosa. El mateix Malacosta que té presses, que tenen agricultors, que té presses, que tenen carines, bé, ja arriba un moment que dius que jo podria créixer més, però ja no es veu un mercat a Eivissa i és un producte tot sol. Ja no tinc prou mercat, saps? Les mateixes marmelades, fas les marmelades de dojos, dius que no trobo tancat. Podria produir molt més, però ja he de sortir fora. Perquè el nostre mercat d'Eivissa no és tan fàcil. Deies? Sí, jo t'ho volia preguntar, el que has dit podria ser molt interessants, però a veure, s'aventat de coses que has anomenat, tothom els coneixem. Els coneixem com a dit tu de res, perquè ara és mal de fer. A veure, s'ha posat de moda, jo veig de gent de la mà, anar a fer collits de peix. De peix, que no és aquí, perquè si aquí hi hagués tot aquest peix. Tu trobes que a les institucions no hi hauria manera de saber posar de moda algun menjar, que fos, en compte de menjar-te un bullit de peix, que menjasses unes faves ofegades, no, el dic de vora, saps? O que ara també hi ha, que estan molt bé, les figues aquestes d'escalamar, d'esgerrat i de més. Tu no trobes que hi ha una qüestió d'oferta i demanda? Perquè les coses són modes. Quan jo era petita i els guiris que hi havia, a veure Can Güeros, us veien menjar allò, que era bullit de peix on segur que hi havia rata i coses d'aquestes, no només hi havia rata i roja, que això no en pescaven gairebé mai, es duien les mans a pescar. Els seus nets, quan venen, us criden, hem d'anar, sí, tant si vols com si no vols, a fer un bullit de peix de queixos d'ara. Simplement és perquè s'han posat de moda. No et pots menjar enlloc un arròs amb pica de poc i gerrat, però sí que ara s'ha posat de moda fer arrossos a casa, no li deien de matances més quan eres les matances, no li deien amb porc i colorassos si no eres dia de les matances, un altre li diuen trossos. Tu no penses que se podria, igual com heu fet amb els panellets que es fons muren, una mica amb espada aixeixa, perquè això que se fa a Sant Antoni i altres bandes, sabors d'aquí, etc. No se podria espantejar una mica? Jo m'agradaria menjar de faves ofegades.
Ho dic de veure. No sé si Ho dic de veure. realment És que no hi ha, o forçar que es vés de consumir una quantitat, hi ha una quantança, els turistes que venen. ara ho vam posar, perquè hi ha una llei, els hem posat una llei a hotelers, els hem posat una llei, la llei està que hem de posar un mínim d'1,5, depèn de la categoria, de les estrelles que tenen, entre 1,5 i un 3% del seu consum de producte fresc que sigui producte local. Encara no sap si també ha de ser de Mallorca, si pot ser de Mallorca, perquè és una llei per però això sí que està movent hotelers que consumeixin més producte d'aquí, és a dir, és escantó. Nosaltres estem intentant, sí, difondre gastronomia, que restaurants tinguin alguns. Hi ha coses totes, mireu, les fires que van començar, la veig com una cosa que evidentment és patrimoni, és sal, però allí van posar una part gastronòmica, deia alguna cosa de bany per menjar, i van posar-hi, van fer una mica els salsos en col. Cada any fem una ullada de salsos en col i seguien en pasta. No sé si va ser d'això, però sí que hem vist que arran d'això hi ha molts més restaurants, perquè és un plat que el té com molt seu, molt distintiu, molt de festa, i hem vist que arran d'això hi ha molts restaurants que tornen a posar salsos en col. Hem de posar valor per això que la cuina tradicional és el que hem de posar en valor. Que digues, a veure, quins poden ser els més crítics, perquè diu, què podria ser el que podria tirar més endavant. Fixa't que el que ha tirat sempre més endavant són els plats de festa. Per una raó molt clara. És el de festa, és el que és especial. Per això els productes de carn, el bullit de peix, justament ha estat que ha estat aquesta turistificació del plat, tu ho dius ben bé, el plat original no és així, però els restaurants a l'altre millor, també els consumidors, els que venen, diuen jo no vull tantes espines, tanta cosa, vull peix més bo, si donen un bullit de peix amb peixos d'aquestos, plat d'espines, li diran per escar. Però realment sí que estan intentant que hi hagi un retorn, que el que promocionen són els bullits de peix amb peixos units, de les cases o dels peixos. Estan intentant allò i estan intentant reduir, però pensem que la restauració, sobretot aquesta restauració orientada al turisme, va amb una línia que li dona el mateix. I ells tenen els seus clients, tenen la seva tradició, compren els peix fora, tot ve de fora pràcticament, perquè primer han resultat els nostres pans. Aquest bullit de peix, el primer que ha fet són aquests plats que han s'ha posat de moda, però que realment si tu coneixes més, els pescadors més, són els plats que ha resat en el nostre entorn. I ara està resant en entorns d'Àfrica i des de Salvador. Són el mal exemple. Després és complicat, però sí que intentant, és a dir, el futur, sí que m'agradaria recuperar els llegums, no sé si les aconseguirem mecanitzar. Les llegums aquestes tradicionals, per l'agua de te, pasta, tot això, justament ara estan fent unes proves en un país que n'està fent, a veure si aconseguim mecanitzar el procés, perquè el que no fes, hi havia la Mallorca que després estava allà picant cops per desgranar. Si aconseguíssim tenir això, jo faria aquestes llegums antigues, serien el plat i més el plat de futur. Perquè ja us dic, de carn s'ha acabat, però els que més són molt millors llegums, encara que ara m'agradaria més. Però aquest seria el plat que sí que m'agradaria tornar a replantejar, però també impactaria sobre territoris. Això cultivat en Eivissa, les varietats tradicionals que produeixen i són bones, i a més tornar a la cuina tradicional i a la cuina mediterrània original. Llegums, i llegums bons, i els plats ben fets, amb el seu trosset de sobrassada i el seu trosset. Aquell m'agradaria, perquè a més entraria una mica en aquesta línia de llei, no fer buscar proteïna vegetal saludable, perquè no sols les quantitats, és a dir, si no mengeu llegums, segur que mengeu molts, però els llegums tenen unes qualitats nutricionals, a més de defensa d'antioxidants, de coses anticàncer, és a dir, té uns beneficis, té martesolerosi per la seva circulació, és a dir, els llegums, una cosa que s'ha deixat de tota pareix que és una cosa dolenta i tot, té unes propietats nutricionals bestials. Però realment, si les poguéssim tornar a preparar això, seria bo per al territori, bo per la nostra cuina i bo per la nostra salut. Però jo seria si poguéssim. Les faves, també, és un plat que també, tot el que són llegums d'ell, també m'agrada, a més és un plat que ja és cuinat, és una cosa més temporal, però sí que les faves també serien mal. El que aquí gent que faci faves, n'hi ha poca d'ella. No és un producte, no és un consum. La col, la nostra col, si trobau restau, però que a part de ser molt saludables, també hi ha gent que en diu d'això. Bueno, cada any per ells és un recurs. I està tenint problemes justament per això,
per falta de fred, aquesta calor que estem tenint, els països estan tenint molts problemes per treballar en segon país. És un producte que l'estan mantenint, però sí costa, s'ha costat. Si veieu com bellesa també s'ha marcat, sabeu que hem fet un per menjar grossolada. Si fem talladeta, és un producte, des del sector saludable, aquest tipus de producte, també és l'altre cantó que s'han trobat uns beneficis anticancerígens brutals. És un protector, que no vol dir que curi, no us vull enganyar ningú, però sí que científicament s'han trobat que són uns protectors, que defensen contra la prevenció de càncer. I és claríssim, menjau-ho, no ho veu ningú. Doncs això sí que seria l'altra part de tot. Per veritat, com que podem tenir vegetal, allà està. Bé, no? Idò? Idò, gràcies per la vostra atenció. El clor que està al futur, els consumidors marcaran, i també una cosa que quedava aquí, els boscs, us oblidem dels boscs, Miquel, tenim boscs, el guia és el producte principal, un dels productes principals d'exportació de guia és el carbó i la llenya, sobretot el carbó. El futur també ha de passar per biomassa, o aprofitar els boscs i el cremar les ximeneies, o si no algun dia es cremar fora. Estan tenint un luxe de tenir aquests boscos que no els aprofitem i aquí sempre s'anirà aprofitant. Gastau llenya, fa una estufa de biomassa que més la subvenciona i gastau llenya de bosc, perquè no és el que ajudarà a mantenir.